L'any 2020 és l'any internacional de la sanitat vegetal i per celebrar-ho farem aquest vídeo. Ara mateix vegetal és una disciplina per controlar i prevenir les plagues i males herbes per millorar la salut de les plantes. Això causa que un 40% de les collites alimentàries es perdin cada any. Però les plagues no són les úniques causants. També és a causa del canvi climàtic, la tala d'arbres, els incendis i els pesticides que es fan servir als agricultors per no tenir plagues. Però saps que no tenir plantes ens pot afectar. Totes les plantes ens ajuden a tenir aliments per a nosaltres i els animals, poder elaborar medicaments o remeis naturals, donar energia com fusta per al foc, obtenir materials per a la construcció, ja siguin objectes, cases, etc. Fer agradable el paisatge i afavorir la nostra salut, regular el cicle de l'aigua, ens donen oxigen per respirar, construir el sòl i evitar la desertació. Ara que t'he explicat tot això, les plantes poden viure sense nosaltres, però nosaltres sense elles no.